Sí, exacte. Vale. Hola, ja estem gravant un altre vídeo, en aquest cas, en aquesta ocasió, amb en Tomeu Ferrer. Ell és periodista, treballa al Diari del Treball i té molta feina ara mateix per la situació en la que estem. Benvingut, Tomeu. Hola, moltes gràcies, benvingut també. El farem, més o menys durarà una entrevista, unes 4 o 5 preguntes. En aquesta ocasió seré jo el periodista, no tu. Molt bé. Faré una mica de periodista amb el teu consentiment i llavors faré 3-4 preguntes una mica relacionades amb tot el que està passant arran d'aquesta crisi del Covid. Em sembla, Tomeu. Molt bé. Vale. Doncs, en primer lloc, ens expliques una mica què és el Diari del Treball, d'on surt, qui ho forma? Molt curt i a veure si puc ser prou sintètic. El Diari del Treball forma part d'un conglomerat de publicacions que estan sota la figura d'una fundació, que es diu Fundació Periodisme Plural, que això és un grup de periodistes que fa ara ja 6 anys, en plena crisi econòmica, no sé si ho sabeu, però després de la construcció el sector que més llocs de treball ha perdut era el sector de la premsa, de tot tipus. Doncs un grup de periodistes vam decidir que ja no estaríem mai més pendents d'un jefe que ens manés i que tampoc volíem estar sota la dictadura del mercat o la dictadura dels anunciants. Llavors, ens vam organitzar, vam crear un primer òrgan que es diu Catalunya Plural i durant els primers anys fèiem com de corresponsals del diario.es, que ens sonarà perquè és molt anomenat, doncs nosaltres érem la seva publicació a Catalunya. L'any passat vam decidir trencar i el que vam fer era, doncs, en previsió que pogués passar alguna cosa amb la gent del diario.es, perquè ells volien tenir la seva delegació i tenir-ho dins del seu organisme, d'alguna manera el nostre era un òrgan que confederalment es vinculava amb ells, però no teníem cap relació de tipus de subordinació. Doncs pensant que podia passar això, vam començar a pensar en crear òrgans sectorials. I llavors, com en qualsevol diari, hi ha una secció d'economia, hi ha una secció de societat, etcètera, doncs vam crear això. Com que la nostra filosofia, quan vam crear la fundació, era defensar drets, és a dir, nosaltres diem clarament que defensem drets, per exemple, en el treball parlem defensem el dret al treball, defensem el dret a la sindicació, etcètera, tota una sèrie de principis. Doncs, a partir d'aquesta filosofia vam crear mitjans. El primer que es va crear va ser el Diari de l'Educació, que jo crec que ara és el més, entre cometes, el més influent a Catalunya en el món de l'educació. El vam crear de la mà d'organitzacions com Roda Sensat, la gent de pedagogia activa, etcètera, i estan al costat d'ells i està funcionant molt bé i sense problemes, diguem-ne. Després d'això, i seguint aquesta filosofia, va ser el Diari del Treball, perquè vam entendre que en aquell moment només es parlava d'economia des del punt de vista de l'empresa o de les accions, no de la gent que hi treballava. Fins i tot, jo ho vaig fer la prova, durant 10 dies seguits, per exemple, a La Vanguardia no va sortir cap informació que parlés dels sindicats, com si de cop i volta haguessin desaparegut. I no havien desaparegut, simplement no se'n parlava. I vam decidir que nosaltres parlaríem d'aquest món, d'aquest segment d'activitat. Vam crear això i ho vam fer amb el mateix mecanisme que el Diari de l'Educació. És a dir, posar-nos en contacte amb la gent, amb els col·lectius que estan fent això. És a dir, vam anar-los a veure, els vam explicar quin era el nostre projecte, els vam demanar l'ajuda en forma que ens passessin informació, que ens passessin contactes, que fessin articles d'opinió, etcètera. Van dir que sí i ja portem 5 anys treballant en aquest sentit. Després hem fet el mateix amb sanitat. Tenim un diari que es diu Diari de la Sanitat,
que també ens està funcionant molt bé, amb més dificultats perquè en sanitat cada sector és com estan. Els metges són els metges, els infermers i les infermeres són les infermeres, etc. Però bé, aquí estem, ja portem 3 anys i jo crec que ho consolidarem. I després tenim Catalunya Plural, que el que fa és agrupar-ho tot. Diguem-ne, agafem les millors notícies de cada un d'aquests mitjans i fem Catalunya Plural. I després, com que ens va funcionar molt bé com que ens va funcionar molt bé educació, doncs ho vam exportar al món castellà i tenim Diari de l'Educació, que funciona també, diguem-ne, en llengua castellana, amb redacció pròpia i des del seu punt de vista, perquè l'educació no és igual aquí, amb tot el mundillo que té al voltant, que en el conjunt de l'Estat o, com que està en castellà, en Sud-amèrica. Aquest és tot el conglomerat. Llavors, som una fundació sense afany de lucre que vivim de la col·laboració i del suport que ens donen aquestes organitzacions. Vivim també mínimament de la publicitat, sempre que la publicitat no es contradigui amb els nostres principis. I, bueno, estem en aquest mercat defensant aquest producte i de moment ens en sortim. Té una facilitat i és que nosaltres no hem de donar beneficis ni hem de repartir dividends ni res. I, per tant, portem ja 6 anys en el cas de la primera de les publicacions i fins i tot en aquesta crisi actual hem pogut tirar endavant. Potser m'he allargat molt, perdona. Perfecte. No, queda molt clar. Explica'ns una mica el treball. No, torna a repetir que no t'he sentit bé. Explica'ns una mica les portades que podríem veure ara mateix en el Diari del Treball. Les portades. Avui estem obrint amb Nissan a partir de la informació treta per aquest diari japonès. Quina ha estat la diferència? Nosaltres hem parlat també amb el comitè d'empresa, que no s'ho acaba de creure, que ens deia que és possible que fos una maniobra per intentar desgastar aquesta vaga tan sui generis que han tingut que fer durant el període d'alarma i, d'alguna manera, també expliquem el que hi ha al darrere de tot això, que és la guerra que tenen interna entre Renault i Nissan, perquè, per exemple, sembla que Nissan podria retirar-se d'Europa i Renault ja té prou fàbriques a l'estat espanyol i, a més, sembla que les podria repatriar. Doncs expliquem una mica tot això i també la història interna de Nissan, que durant molts anys ha exigit molts sacrificis als seus treballadors a canvi de promeses que després no han funcionat. En aquest moment que estem fent la conferència, estan parlant els representants sindicals de Nissan amb el conseller de Treball, suposo que intentant unificar posicions i a veure si entre els dos àmbits poden negociar alguna cosa amb la multinacional. Perfecte. Suposo que també un tema actual, evidentment, són els ERTOs, també, no? La situació, el creixement de l'atur, no? Suposo. Sí, els ERTOs, jo penso que els ERTOs eren una figura que no estava gaire usada a l'estat espanyol. És a dir, generalment s'utilitzava els famosos EROs o ERES, que simplement són un expedient per reduir plantilla. Existia la possibilitat de fer un ERTO, però generalment no la utilitzava ningú. Aquest ha estat... Sí, t'escolto. M'escoltes només però no veus? No, també, t'escolto i el veig. Doncs és que a mi la pantalla se m'ha emmudit. Espera que no... Bé, és igual. No em veus? Doncs, ara sí. Doncs, no, l'ERTO, jo crec que han trobat aquesta figura per intentar que, diguem-ne, no sigui un trencament radical, sinó que es pugui reprendre l'activitat en quan la cosa millori. Bé, això té sobre el paper és molt, diguem-ne que seria perfecte, després veurem si l'entesa de treballadors-empreses funciona prou bé com perquè després es pugui reprendre l'activitat. Una de les coses que estan dient les organitzacions empresarials en aquest moment és que a veure si quan s'acaben els ERTOs els autoritzen a acomiadar gent. Clar. Mira, et dono una exclusiva, suposo que quan ho publicaràs això ja no serà exclusiva. He estat preparant ara un tema
traiem quin va ser el primer cas d'un ERTO que a més va acabar funcionant bé, que és, tu no te'n recordaràs, però jo sí que me'n recordo, en 1993 Volkswagen va estar a punt de tancar SEAT. Va estar a punt de tancar SEAT perquè es va trobar amb un deute molt gran, un problema de l'època anterior. Doncs van aplicar un ERTO, que no tenia encara ni figura legal, però gràcies a la col·laboració del govern espanyol, i aquest ERTO va implicar que dels 20.000 treballadors que tenia SEAT en aquell moment es poguessin reduir gairebé la meitat i 4.500, que eren sobretot personal que no era directe, que era indirecte, oficinista, gent d'aquesta, etc. Durant 2 anys els van estar formant, els van donar formació perquè la majoria d'ells tornaven a posar a l'empresa, però a les línies de producció, i això es va fer, diguem-ne, en col·laboració amb un pacte molt des del punt de vista alemany entre empreses i sindicats. És a dir, durant 2 anys hi va haver gairebé 4.500 treballadors a l'atur formant-se, pagats per l'INEM, i la majoria d'aquests treballadors van poder tornar a SEAT i SEAT es va poder reflotar i ara suposo que és un gran negoci. Doncs recordar això, que ja s'havia provat, que va funcionar i que, clar, fa falta que totes les parts encaixin aquí, que hi hagi bona voluntat. És a dir, SEAT no es volia carregar, Volkswagen no es volia carregar SEAT, el govern espanyol i el govern català hi van jugar molt fort, hi van posar molts diners, i els sindicats també van fer el seu paper, tenint en compte que Volkswagen, en aquell moment el seu principal accionista, era el govern regional, sembla que és de Baden-Württemberg, i els sindicats, en aquell govern regional sempre manaven els socialdemòcrates, i els sindicats alemanys eren la base del Partit Socialdemòcrata. Per tant, d'alguna manera, a través d'aquesta conjunció, es va aconseguir salvar la primera empresa de Catalunya. Molt bé. I això ho penso publicar demà, perquè no he publicat avui perquè no he trobat fotos de 1993, al final me les han passat. Doncs mira, ja tenim una activitat per fer. Llegir l'article aquest, que segur que és molt interessant. És un article una miqueta d'arqueologia, però explicant com, si hi ha voluntat política i tal, fins i tot es poden superar aquestes situacions tan dures. També que Alemanya i Volkswagen no tenen gaires equivalents amb el que seria la forma d'actuar de les empreses a Espanya i el govern espanyol. Clar. Ara que parlem de què ens espera a partir d'ara en el món laboral? No ho sé per què. Hi haurà? No t'he sentit bé, però què ens espera? No ho sé, perquè no soc endeví, imagina't. Si fos endeví, compraria la loteria. Jo crec que poden sortir 2 coses diametralment diferents. Una, que hi hagi una greu crisi econòmica amb molt conflicte social. I l'altra, que hi hagi bona voluntat per totes parts i s'aposti per una recuperació. Allò que en diuen la recuperació en V baixa, és a dir, ara caiem molt i després pujarem molt, o podem fer una crisi que sigui amela. És a dir, caiem i després ens quedem rectes. Hi ha un problema que no sé com es pot solucionar, que és que l'estructura econòmica espanyola és una estructura molt dèbil i que no té, diguem-ne, fonaments sòlids. És a dir, aquest és un país, com va dir un ministre socialista, de camareros i manobres. I gairebé ho han aconseguit del tot. Clar, així costa molt perquè si et falla el turisme i et falla la liquiditat de la gent que no pot comprar habitatges, no sabem què queda. Però també dependrà de si la gent és prou conscient com per, seguint el model de SEAT, diuen anem a reconstruir a poc, fer-ho bé, no voler matar davant. No es pot matar tot el que és gran, no? Tothom hauria de saber que no pot acabar d'amorrar el teu contrincant, d'amorrar la terra. He de dir que la tradició de l'empresariat espanyol i català no és gaire civilitzada. No és gaire civilitzada, ni negociadora.
Perquè, de totes maneres, també crec que s'ha exagerat molt la crisi. És a dir, estem en un país on cada any s'atura tot durant un mes i al mes de setembre reprèn i no passa res. I ara s'ha aturat un mes i mig, gairebé dos, i sembla que sigui l'hecatombe mundial. Depèn de com, si es pot reprendre l'activitat mínimament bé i tal, en uns mesos podríem tornar a estar en el nivell que estàvem, que tampoc era per tirar coets. Vale, sí. I ja per acabar, depenent de manifestacions del treball, valora'm una mica la importància dels mitjans de comunicació actualment, no? En aquest mes i mig de confinament que hem patit de crisi. La importància dels mitjans de comunicació. Sí, una mica, no? Quina importància tenen? Bueno, en aquest moment jo penso que majoritàriament s'ha jugat al paper de mitjans de servei. És a dir, tots els mitjans s'han convertit en emissors d'algun tipus de missatges del que havien de fer la gent. En aquest sentit han fet premsa de servei que en general està bé. Després hem jugat a la carta aquesta que jo en dic dels tertulians i tal, que és una cosa molt negativa perquè al final desinformes. I també el problema que hi ha hagut és que s'han hagut d'omplir moltes hores amb molta gent, diguem-ne, a l'altre costat, quan no hi havia capacitat física de moure't i d'anar als llocs. Per tant, jo suposo que la qualitat ha estat baixa. Però, bueno, també tenim la premsa equivalent al país que tenim. Suposo que si fóssim a Alemanya seria una altra cosa. I tant, d'acord. Doncs ja està, ja hem acabat l'entrevista. Moltíssimes gràcies per atendre'ns i per deixar estar clares. Demano perdó per aquesta veu, però he tingut un problema de cordes vocals. I quan parlo més de 10 minuts, se'm destarota tot. Vale, doncs ja la finalitzem. Moltíssimes gràcies, ja ens has donat molt de contingut. Gràcies a vosaltres. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Fins ara. Fins ara.